Bones alumnes, estem a l'època medieval, una època molt important per tots nosaltres. Surt a sèries, a pel·lícules, a videojocs, per tant és important que coneguem aquesta època per a que no ens enganyin. Una pregunta abans de res, si vosaltres ara vinguéssiu amb mi, on posaríeu un castell? Què tindríeu en consideració per posar un castell? Penseu-hi un moment. Molt bé, necessitaríeu tres coses. La primera, aigua. Una font d'aigua a prop, per a poder beure. L'altre seria pedres, una cantera a prop, per a poder construir no tan sols la base del castell, sinó si el volem anar ampliant, tindré pedres a prop. I el tercer i últim, unes vistes. Aquí, per exemple, hi ha unes vistes espectaculars, amb les quals pots veure l'enemic des de lluny i al mateix temps poder-lo atacar des de dalt. I al mateix temps ens podem comunicar amb altres castells. El que feia el castell de Montllobà, per exemple, que tenim aquí darrere, era comunicar-se amb el castell de Jordà a través de senyals de foc. Estem a l'any 718 i en aquesta època els musulmans han arribat gairebé fins tota la península, com a molt que de la zona cantàbrica i la zona peninsular on hi haurien els visigots que van fugir dels musulmans. Amb el pas dels anys, aquests visigots el que els hi passa és que es van tornant més cristians, el cristianisme els va guanyant, abandonen més la idea de l'arrianisme, tot allò que havíem vist. A mesura que aniran passant els anys, sorgeixen un seguit de regnes, per exemple el regne asturià, després el lleonès, després el castellà, després els comtats catalans, aragonesos, és a dir, sorgeixen un munt de regnes. I per què? Perquè a mesura que van lluitant amb els musulmans, molts dels senyors feudals que tenen molts exèrcits demanen tenir part de poder i aquests regnes van sorgint. Ells van avançant, aconsegueixen terres i surt gent que diu jo he conquerit, per tant em mereixo dominar aquest territori. Un d'ells és, per exemple, el senyor Pelagi, el rei Pelagi. Encara ara és recordat com un guerrer molt important que va lluitar contra els musulmans a la batalla de Covadonga. Encara ara, fins i tot a l'actualitat, hi ha gent que li porta flors. Els descendents de Pelagi ho seguirien fent, seguirien guanyant els musulmans i anant avançant cap al sud. Per exemple, Alfons III va ser un d'aquests reis que va conquerir encara més territori. Van conquerir la zona del sud d'Astúries, que després es crearà un nou regne, que és el regne de Lleó. Per tant, a mesura que passen els anys, sorgeixen tres regnes. L'Astúria, que era el primer, després el de Lleó i després el de Castella. En l'època del califat de Còrdova, el 951, sorgeix també una regió a partir del regne de Lleó, i aquest nou regne serà el regne de Castella. Aquí tots els nobles, a la mínima que aconseguien algo de poder, doncs creaven el seu regne. Això és important que ho tingueu clar. Sigui com sigui, com estaven just al cantó dels musulmans, la guerra era el plat de cada dia. Com a molt hi havia a vegades èpoques de treves. Hi havia les pàries, que eren uns impostos que els musulmans pagaven als cristians. És a dir, els cristians deien, per a que no us pegui, el que heu de fer és pagar-me uns diners, una pària, heu de pagar aquestes pàries. Si les paguen, no us ataquem. Si no les paguen, us ataquem. La pressió cap al sud va ser una constant, des que els musulmans estan a la península fins que els fem fora. És allò, és avançar, època de pau, anem tallant caps i seguim avançant. Mentrestant, Portugal esdevé independent a l'any 1200 i crea el seu regne independent. Com podeu veure, tots aquests grans dirigents d'exèrcits creen la seva pròpia estructura, el seu propi estat. Mentre a Castella el control pel poder va ser una constant. Hi havia conspiracions, hi havia guerres que són semblants gairebé a les de Juego de Tronos. Mentre a Catalunya, què passava? Doncs tenim que abans del segle IX hi havia l'imperi carolingi, si us en recordeu. I en aquest imperi carolingi hi havia la marca hispànica, que era com una frontera amb diferents regions carolíngies que lluitaven constantment amb els musulmans. Clar, arriba el segle IX, l'imperi carolingi ja fracassa, es desmantela i hi ha un buit de poder. Qui el substituirà? Doncs tots els senyors feudals que tenien alguna d'exèrcits que aniran fent regions pròpies, comtats. Amb la dissolució de l'imperi carolingi sorgeixen un seguit de comtats i regnes a tota la península. Aquí a Catalunya sorgeixen els comtats catalans, després hi haurà els comtats aragonesos, el regne de Navarra, el regne de Castella, el regne de Lleó, bueno, ho hem anat veient. Un dels primers reis d'aquests comtats va ser Guifré el Pelós, del casal de Barcelona, del comtat de Barcelona,
que al segle X consolida el seu paper independent de l'imperi carolingi i ascendeix en aquesta època una noblesa petita que s'anirà fent amb els càrrecs de poder que els carolingis han deixat vacants. Per tant, estem en una situació complicada. L'imperi carolingi cau, els substitueixen nobles i senyors de la guerra, que fan les seves pròpies administracions, i amb els musulmans hi ha una relació constant de lluita, però a vegades de pau. Són com aquells veïns de l'escala, que t'hi pots fer, però a vegades hi ha guerra. Com més passa el temps, aquestes regions es fan més grans i es creen regnes. Per exemple, el regne de la corona d'Aragó es crea en 150 amb la unió de dues persones que representen, no tan sols dues persones, representen dos poders. Peronella, que és la representant d'Aragó, i el Ramon Berenguer IV, que és el representant del Casal de Barcelona. És molt important aquesta unió, que es fa el 1150 a la millor ciutat del món, que és Lleida. Lleida, Lleida, terra ferma. I aquí, el castell d'Orcau, per exemple, era una estructura defensiva. Però què és allò? Què és allò?